Vàrem començar la missió ESCAPA ara ja fa 35 anys. Tot va començar a un barri de Sabadell. Les coses han canviat molt. Hem passat per 6 locals diferents. La tecnologia ha millorat. Els materials han evolucionat l'impensable. El nombre de personal i companys ha crescut. Hem creat nous i millors vincles. L'entorn ha canviat, però l'essència continua sent la mateixa. ESCAPA 35 conclou la seva expedició amb la proclamació d'un nou centre al Gironès.